Des de la Terra podem observar moltes estrelles. Moltes van néixer juntes en grans núvols moleculars i encara són molt a prop unes de les altres, en cúmuls estel·lars oberts. Abans de la missió Gaia, es coneixien molts cúmuls estel·lars. Estan marcats com esferes grogues. El satèl·lit Gaia és a aproximadament 1,5 milions de quilòmetres de la Terra. Gaia mesura la brillantor, els colors, les posicions, els moviments i distàncies de més de 1.000 milions d'estrelles. Amb aquestes dades es poden identificar els membres dels cúmuls estel·lars oberts. Amb el segon catàleg d'estrelles de Gaia s'han confirmat o descobert més de 2.000 cúmuls estel·lars. Estan marcats en verd. També s'ha reestimat la mida dels cúmuls, per tant, les esferes verdes poden diferir de les grogues. Anem a volar lluny del sistema solar. Estem veient l'enorme nombre de cúmuls oberts. Aquesta és la vista des de dalt de la galàxia. Estem volant cap al cúmul estel·lar UVC-274. És a gairebé 2.000 parsecs o 6.400 anys llum de la Terra. Aquests són els membres del cúmul estel·lar UVC-274. Estan ressaltats per a major claretat. Ara destaquem els membres del grup en vermell. I també fem que les altres estrelles siguin més brillants. També mostrem els vectors de la velocitat de les estrelles. Les estrelles membre del cúmul estel·lar tenen velocitats similars. Això i les posicions de les estrelles permeten identificar els membres dels cúmuls estel·lars. Ara som a 710 parsecs, o 2.300 anys llum de distància del cúmul, però mira en la mateixa direcció que des de la Terra. El cúmul no és rodó, sinó allargat, mostrant que UVC-274 s'està dissolent a causa de les forces de marea de la Via Làctia. Ara mostrem com les estrelles es mouen 10 bilions de vegades més ràpid que en la realitat. Veiem els membres del grup movent-se en la mateixa direcció.